Hola, anem a fer la pràctica. Aquest és el número 8 d'AWS Function Serverless. Esta pràctica té, les funcions lambda tenen una sèrie de limitacions. Anem a fer el que es pot fer en el laboratori i bé, anem a escriure una funció lambda en Python i fer un test invocant-la de manera manual i ja està. És fins on podem arribar. Anem a fer els passos: accedir a la consola, accedir al servei lambda i crear una nova funció. Clicarem en el botó crear funció. Anem a lambda, ja tenia oberta la consola, anem a crear funció, crear funció des de zero. Nom de la funció, esta, hello serverless. Copiem i així la funció que es diga hello serverless. El llenguatge era Python 10, 3.10, perdó. Així ho tenim. Arquitectura x86-64, això és el que diu la pràctica. Arquitectura esta per defecte. I anem a configuració del rol. Com que no ens permet crear rols en el laboratori, usarem un rol existent, que és el de lab rol. Bé, anem allà i el rol, utilitzarem un rol existent que serà el lab rol, i res, creem la funció i així la tenim. Anem al codi de la funció. Anem a la part. Així, a veure si ho tenim. Si ho carreguem. Carrega una especie de Visual Studio Code, ¿no? Entonces, a veure si al final monta. Bueno, ahí está. Mentrestant, si de cas, la funció que dir lambda function Python i substituirem el codi que hi ha per este codi. Espero que no n'hi hagi problemes per el PDF, que si no el que faria és el posaria en la descripció. A veure, així està. El codi en principi és este. I important fer el deploy. A veure, actualitzant la funció, s'ha actualitzat correctament, i res. Clicar en deploy, important pel que fa el codi, una xicoteta explicació del codi. I anem a la prova. La part de la pràctica de prova, anem a crear un esdeveniment de prova, test event. A la part superior, clicarem sobre test, i si és la primera vegada configurarem el test event i li direm test hello. Així ho tenim, és a dir, anem a la prova, és la primera vegada, crearem un nou event, li direm test hello i què més. I en l'event en format JSON el copiem i substituirem el que hi ha genèric per el meu, que crida com a el query string parameters name Anna, que això és el que fa este event. Guardar, pareix que bé,
i provar i dona errades, que això ja m'havia passat abans. Doncs bé, a veure, si ho tinc en un processador de textos, si de cas deixaré el codi en la descripció, perquè pot ser al copiar i pegar del PDF ens dona l'error, val? Bueno, vaig a provar a veure si és això. Me'n vaig al codi. En el codi està, a veure que el monte, l'editor, lambda function, que dia de provar, de comprovar que efectivament es dia així, i bueno, fem el deploy, i si ara funciona, actualitzant la funció, s'actualitza correctament. Si ara funciona és per això, per el copiar i pegar des del PDF, que a vegades passa. A veure, anem a provar. Pues perfecte, pues era això. Pues deixaré el codi en la descripció del vídeo i no agafar des del PDF. Res, detalls, pues dona el que tenia que donar. A veure si això ho faig gran. Hola, Anna, benvingut a AWS Lambda. D'acord? I bueno, ja per acabar la pràctica, bueno, cliquem en el test i al final apareix el que esperàvem, val? I tot va bé. Analitzar el log a CloudWatch. Clica en visualitzar el log en CloudWatch i bueno, obrir l'últim log i comprova l'hora d'execució, etc. Bueno, pues anem així. A veure, en el monitor veure el registre CloudWatch i bueno, el registre és automàtic respecte de les invocacions, val? De les funcions serverless. I bueno, este dia és el d'avui, són les 3:40 i efectivament és este. I res, queda així perfectament registrat el registre de la invocació de la funció lambda. I res, el resultat és l'esperat, la funció lambda creada correctament, execució exitosa, amb un esdeveniment de prova i logs visibles a CloudWatch. I fins així.